metodologia docent d'aquí a la UVic ha estat superimportant perquè el poder-nos haver centrat en una assignatura cada vegada ha fet que haguéssim endinsat molt més en cada tipus de patologia i que a la vegada l'aprenguéssim més a fons. Aquesta metodologia basada en casos clínics crec que t'ajuda a mirar la medicina des dels casos clínics i integrar molt més, interrelacionar assignatures. Crec que és el bàsic per fer un bon MIR al final. Tenim una formació bastant centrada en el MIR, que això jo crec que és un avantatge. I a més tenim un programa especialitzat que fa que tinguem als exàmens preguntes tipus MIR. Crec que es fa incís en una cosa que potser en altres universitats o per companys que conec d'altres carreres no fan tant, que és l'enfoc pràctic des de bon principi. No parlo només a nivell dels hospitals i dels centres on rotem, sinó des de les pròpies aules. Òbviament, ACCs. Els casos clínics són el punt identificatiu que ens tira cap amunt 100%. Tens molta proximitat amb els docents i amb la resta de companys i això et permet aprendre de manera activa i que realment venir a la facultat es converteixi moltes vegades en una gran experiència. Nosaltres, a l'haver estat la primera promoció, no vam tenir una referència d'alumnes que hi haguessin passat pel que havíem de passar nosaltres. Circumstàncies de que probablement tinguin dubtes o neguits a l'hora d'estudiar o com portar el dia a dia en la preparació del MIR, que nosaltres ho acabem de passar. Llavors esperem que algú ens puguem ajudar. És una jornada que a mi m'hagués agradat tenir en el seu moment fa un any, perquè crec que és un moment on es poden trencar bastants tabús, perquè jo crec que el que és la teoria o el que és el més bàsic ja ho explica la facultat o ja ho expliquen les acadèmies, però veure persones que just acaben de passar, a no ser que tinguis un conegut que ho hagi fet l'any immediatament anterior, potser no tothom hi té accés. Una persona que ha passat el MIR ho veu amb una perspectiva molt més freda, no? I al final et pot donar uns consells que després és elecció pròpia agafar-los o no, però ja tens una visió. Crec que per ells és molt important de tenir algú tan proper i saber realment el que és, quins els tips així més importants i veure que no és la final del món, que ja es passa. Ha sido muy enriquecedor porque ya contamos desde hace años con el punto de vista de Irene, de una preparadora MIR, pero poder verlo ya no solo de compañeros que han hecho el MIR recientemente, sino de compañeros a los que conocemos, que han sido amigos, que han compartido los pasillos con nosotros, nos da un nuevo punto de vista con detalles que tú como estudiante tienes muy reciente.